Funcionament de la tramitació electrònica. Els ciutadans, les empreses, les entitats i els organismes públics poden presentar sol·licituds telemàtiques a la Generalitat. Aquestes sol·licituds arriben a la unitat competent, que la resol i fa arribar la resolució al ciutadà o la ciutadana. Però com funciona per dins aquesta tramitació electrònica? El sistema de tramitació electrònica de la Generalitat està format per aquests grans blocs. Els portals informatius. És on les persones interessades disposen de la informació sobre els tràmits de la Generalitat. Els tràmits que inicia la ciutadania es troben al portal Tràmits GenCat, mentre que el portal Canal Empresa recull els que afecten l'activitat econòmica. Els ens públics catalans, com ara els ajuntaments, disposen d'un portal a banda, l'EACAT. GECIT. GenCat Serveis i Tràmits. És la part que veu la persona que està tramitant, la part frontal del sistema de tramitació de la Generalitat. S'hi gestiona d'una banda el sistema de formularis i de l'altra la carpeta, espai on cada persona o empresa pot fer el seguiment de tots els tràmits telemàtics que tingui amb la Generalitat. PICA. Plataforma d'Integració i Col·laboració Administrativa. Es tracta de la plataforma tecnològica corporativa que facilita l'intercanvi d'informació. Permet la interoperabilitat, és a dir, la consulta de dades d'altres organismes o administracions. Dóna accés a serveis comuns com ara la digitalització segura i és el nucli de la tramitació electrònica corporativa i així coordina les accions dels portals i dels sistemes d'informació. Per exemple, fa arribar el formulari emplenat pel ciutadà o ciutadana al sistema d'informació que gestiona el tràmit. Els tramitadors, també coneguts com back office o sistemes d'informació, són la part de darrere del sistema de tramitació, és a dir, on treballen els empleats públics. Les unitats competents i gestionen els expedients. El gestor documental Aresta. S'hi custodien els expedients i els documents que en formen part. A continuació, veurem el flux d'una tramitació a través d'aquests blocs per a un tràmit d'exemple, la sol·licitud d'alta al cens del voluntariat. Als portals Tràmits GenCat o Canal Empresa podem localitzar els tràmits amb un cercador o mitjançant la navegació per temes o per departament, entre altres criteris. La tramitació telemàtica a la Generalitat s'organitza per tràmits i modalitats. Per exemple, el tràmit Cens del Voluntariat té les modalitats Donar-se d'alta, Donar-se de baixa i Modificar les dades. Les fitxes de les modalitats s'ordenen per apartats, on es veuen els requisits que s'han de complir, els documents que s'han de presentar i si s'ha de pagar alguna taxa. Quan la persona interessada escull la tramitació per internet i clica Ves-hi, hom la redirigeix al frontal de formularis GECIT. Un cop al frontal GECIT, la persona sol·licitant es troba amb un seguit de passos. En primer lloc, ha d'obtenir el formulari. Actualment, els formularis de tramitació són documents PDF que cal descarregar. Aquest PDF és generat per GECIT al mateix moment i pot venir preemplenat amb les dades de la persona. Els formularis inclouen el codi del tràmit i la modalitat. Per exemple, el tràmit Cens del Voluntariat té el codi ENT007 i la modalitat Sol·licitar l'alta té el codi SOLT. Cada tràmit i modalitat té un formulari diferent. Així, per sol·licitar l'alta hem de descarregar l'ENT007 SOLT, mentre que si volem demanar la baixa, hem de descarregar l'ENT007 baix. Un cop s'ha descarregat el formulari, la persona l'ha de completar. Pot accedir documents, validar que els camps estiguin omplerts correctament i en la majoria dels casos l'ha de signar. La signatura s'ha de poder fer en el formulari PDF mitjançant certificat digital, si així s'ha configurat en el disseny del tràmit. La persona sol·licitant envia a tramitar el formulari que ha omplert i signat pujant-lo al web. Alternativament, en el disseny del tràmit es pot haver configurat la possibilitat de signatura mitjançant l'ITCAT mòbil, sistema d'autenticació i de signatura basat en l'enviament d'una contrasenya d'un sol ús al telèfon mòbil, previ registre a la base de dades de la seu electrònica. Llavors, GECIT passa l'antivirus al formulari i als annexos. Comprova que el formulari tingui la darrera versió i que no hagi estat enviat anteriorment. Si no fos correcte, GECIT dona un missatge d'error. Si és correcte, GECIT lliura el formulari amb els seus annexos a la PICA, així com documents de validacions i evidències tecnològiques. PICA té configurades unes accions per a cada tràmit i modalitat dels formularis que li arriben. Quan li arriba un formulari, PICA n'envia les dades al registre corporatiu, CERCAT,
perquè aquest el registri d'entrada. Cercat anota que ha entrat aquest formulari adreçat a la unitat competent i diu a PICA el número, el dia i l'hora de registre. PICA comunica aquest número de registre a GECID. Llavors, GECID elabora un acusament de rebuda i l'entrega a la persona sol·licitant. Aquest acusament de rebuda és un PDF signat electrònicament per la Generalitat que conté el formulari presentat i el seu registre d'entrada i ha de ser guardat pel ciutadà o la ciutadana com a comprovant que ha presentat la sol·licitud. GECID apunta també en la carpeta del ciutadà o ciutadana a l'inici d'un nou expedient. En el cas que hi hagi requeriments automàtics de pagament o d'aportació de documentació, la pàgina web des de la qual es pot descarregar l'acusament de rebuda conté un enllaç a l'espai de la carpeta ciutadana. Des de la carpeta es pot satisfer aquest requeriment en aquest mateix moment o bé accedint-hi al cap d'unes hores o dies mitjançant un sistema d'identificació com ITCAT mòbil, un certificat digital o bé amb el codi identificador del tràmit ID. A banda dels possibles requeriments, la carpeta conté també l'assumpte, la data de creació i l'estat actual, així com la data en què s'ha arribat a aquest estat. Finalment, PICA fa arribar la sol·licitud registrada cap al tramitador d'expedients que tingui configurat per a aquest tràmit i modalitat. La tramitació dels expedients administratius es fa mitjançant uns sistemes d'informació que poden ser corporatius o departamentals. Són tramitadors corporatius el TEI, tramitador d'expedients interdepartamental per als tràmits lligats a l'activitat econòmica que gestionen dins de la finestreta única empresarial, el tramitador genèric per als tràmits de ciutadania i el TAIS, tramitador d'ajuts i subvencions, per a subvencions. Algunes unitats compten amb tramitadors especialitzats propis, com ara el que gestiona les sancions de trànsit. Amb l'arribada del formulari juntament amb els documents annexos i els d'evidències tecnològiques al tramitador, es crea ara un nou expedient amb el qual treballarà la unitat gestora. Mitjançant aquest sistema de tramitació, en aquest cas el tramitador genèric, la unitat gestora pot fer diverses accions adreçades al ciutadà o ciutadana a través de la seva carpeta. Vegem-ne un exemple. L'empleat o l'empleada pública fa des del tramitador genèric un requeriment de documentació. Aquest requeriment arriba a la PICA i després al GECID, que diposita el requeriment a la carpeta del ciutadà o ciutadana. La persona sol·licitant rep un correu electrònic en què l'avisa que té una acció pendent a la seva carpeta. Aquest correu només s'envia en cas que la persona sol·licitant hagi marcat en el formulari de sol·licitud la casella que indica que vol rebre avisos. En qualsevol cas, aquest avís no té cap validesa legal, ja que no es genera cap evidència de si la persona obre aquest correu. Per això, paral·lelament, cal fer-li una notificació electrònica que la persona sol·licitant rebrà en un altre apartat de la seva carpeta. Des de la carpeta ciutadana, la persona sol·licitant pot accedir al requeriment de documentació i donar-li resposta adjuntant el document requerit. Aquest document viatja a través de GECID i PICA fins al tramitador. El sistema de tramitació corporativa basat en GECID i PICA permet altres funcionalitats. Canvis d'estat de la tramitació amb la possibilitat d'adjuntar documents. Resolucions d'expedient. Requeriments de pagament. Apunt a carpeta. En el cas d'expedients iniciats d'ofici o de sol·licituds en paper, l'administració fa l'alta manual de l'expedient en un tramitador i mitjançant un apunt a carpeta, aquest expedient passa a ser visible en la carpeta de la persona interessada. La majoria de funcionalitats que hem comentat en aquest vídeo són aplicables també als tràmits que es gestionen a través d'EACAT, amb la diferència fonamental que en aquest cas la plataforma GECID no participa en la tramitació, ja que el portal EACAT es relaciona directament amb PICA. Podeu ampliar informació a la intranet de Processos i Administració Electrònica, ipae.intranet.gencat.cat.